Perquè Prats som jovent, Prats som pagesos, Prats som empresaris, Prats som comerciants, Prats som cultura. Tothom és una peça important per completar aquest trencaclosques que és Prats i per això us animem a participar-hi, perquè Prats som tots. Soc una persona de país, però el meu país vull que sigui d'esquerres, el meu país vull que sigui una república i el meu país és Catalunya, naturalment, de manera que em sento molt còmode aquí al costat de l'Isaac i de la Marta i de tots vosaltres. Jo convido a que l'Isaac es presenti també amb una I i una P, perquè resulta que l'IP, segons he detectat, és un nombre molt important en aquest segle XXI perquè la IP identifica inequívocament un dispositiu connectat a la xarxa. L'Isaac pot ser un molt bon alcalde de Prats. Nosaltres som les persones, la gent del sí, la gent del canvi, la gent que busquem solucions, que portem un optimisme involucrat dins nostre, que superem aquesta indignació certa, perquè som gent crítica, però som optimistes i amb moltes ganes de portar-ho a terme. Estem disposats, volem i tenim ganes i estem preparats per encarrilar aquest canvi, per fer-lo possible, per posar catifa vermella aquesta perspectiva necessària de canvi aquí al poble. Des d'Esquerra volem encapçalar aquesta nova forma de fer política, política en majúscules. No ens fa mandra parlar de política perquè la política la perverteixen alguns, però nosaltres la posem en valor. La política ens fa iguals i volem que així sigui a l'Ajuntament de Prats. I mireu, jo no vull ser alcalde. Jo vull fer d'alcalde. Jo vull fer d'alcalde per vosaltres, al vostre costat, treballant amb una il·lusió immensa, amb moltes ganes, amb molta força, amb molts projectes i sobretot creiem que estem preparats per tirar endavant aquests projectes. Ha estat possible gràcies al gran equip d'Esquerra Republicana de Prats i sobretot els que som els 5 regidors a l'Ajuntament, regidores, perquè els homes som minoria en el grup municipal, que són la Montse Joventeny, la Judit Pons, la Iolanda Rosset i el Ramon Font, són els que m'han acompanyat i m'acompanyen ara mateix a l'Ajuntament. Teniu un equip encapçalat per l'Isaac Paraire que desperta il·lusió de dia i de nit, perquè jo crec que no s'anirà a dormir fins que no tingui Prats molt millor del que és. Vull dir que poseu-vos-hi ja, perquè no pararan aquesta gent. Teniu gent compromesa per ajudar aquells que més pateixen al vostre municipi. Teniu gent compromesa perquè Prats sigui un municipi emprenedor, que ja ho és, però pot ser-ho encara molt més. Teniu gent compromesa perquè Prats sigui capital d'una cosa que se n'ha de dir comarca del Lluçanès i perquè, en fi, l'Isaac és un gran ambaixador del Lluçanès en general i de Prats en particular. Penseu que tothom parla del Lluçanès quan veu la cara de l'Isaac Paraire. De tenir una comarca que faci això al país i que la gent sàpiga què és el Lluçanès i teniu les vostres fortaleses a exportar a tot el país i sou una font de moltíssimes coses. Teniu un equip preparat perquè això passi aquí, no us ho deixeu perdre. Si pogués votar, jo ho tindria molt clar. Molts ànims, molta sort i estic convençuda que amb un nou equip de govern Prats serà molt millor, serà un esglaó més per fer aquesta República Catalana a partir del 28 de setembre. Moltes gràcies.